I ara sí, és moment de saber com funcionarà aquest Congrés Constituent de Junts per Catalunya, perquè a partir d'avui fins al 3 d'octubre han de decidir-se moltíssimes coses, des de l'elecció de mesa, aprovació de reglaments, tria de comissions de redacció de les ponències, fins a arribar a la composició dels òrgans del govern del partit. Rebem dues dones que són exemple de comunicació, de competència, de solvència, i que segur que venen absolutament preparades per explicar-nos com funcionarà aquest Congrés des d'ara fins al 3 d'octubre. L'Elsa Artadi, la Marta Madrenas, diputades i regidora de l'Ajuntament de Barcelona en el cas de l'Elsa, alcaldessa de Girona en el cas de la Marta. Gràcies. Moltes gràcies. Avui, efectivament, és el tret de sortida. Milers de persones ja som de Junts per Catalunya. Per aquelles que encara no ho són, podeu anar al web junts.cat. Allà trobareu la presentació, el grup impulsor i molta més informació que us serà de gran utilitat. I què has de fer si vols afiliar-te? Doncs entrar en aquesta web junts.cat i omplir el formulari que trobareu a una pestanya que es diu Inscriu-te. De seguida rebràs amb tota aquesta informació un correu de confirmació per acabar de fer el teu procés d'afiliació. Has de confirmar clicant a sobre aquest correu que hauràs rebut. I amb això ja formes part de Junts per Catalunya. Qualsevol dubte o dificultat que pugueu tenir, doncs podreu adreçar-vos en el correu o en aquest telèfon que apareix aquí. Estem per ajudar-vos. I amb això, amb els que tots ja formem part de Junts per Catalunya, estem de congrés i estem en un congrés que comença avui mateix. Exactament, Elsa. I el que és cert és que aquest serà un congrés ben singular. Abandonem els clàssics dels caps de setmana. El congrés de Junts durarà fins al 3 d'octubre. Durant aquest temps, totes les persones afiliades podran votar, podran col·laborar i podran opinar, perquè Junts per Catalunya el fem entre tots. Però és ben cert que ens trobem davant d'una crisi sanitària molt greu i, per tant, hem de ser responsables i solidaris i, per tant, aquest congrés serà íntegrament telemàtic. I com es fa un congrés telemàtic? Doncs a través del web, sobretot, hi ha un espai que diu Junts Decidim i allà hi trobareu tota la informació i també totes les eines de participació. I quan arribi el moment de votar, doncs es rebràs un correu amb un enllaç que et permet accedir a les teves votacions. És molt fàcil i també es pot fer a través del mòbil. I en el web també trobareu el canal de YouTube de Junts per Catalunya per seguir actes com el que estem fent avui. Dates que cal tenir ben presents avui i demà, on iniciarem les votacions. 7, 8 i 9 per escollir la direcció i el 3 d'octubre per fer l'aprovació final d'aquest congrés, d'aquesta ponència d'organització i estratègico-política. I qui podrà votar en cada ocasió? Sempre totes aquelles persones que ja estan afiliades. Per participar a les votacions d'avui i de demà, tens temps d'afiliar-te fins avui mateix a les 2 del migdia. Per escollir la direcció abans del 5 d'agost i per esmenar i votar les ponències abans del 18 d'agost. Què votarem entre avui i demà? Avui posem les eines per poder fer aquest congrés tots junts de 10 setmanes. Votarem mesa i reglament del congrés, les comissions per fer les ponències i el seu funcionament. Com escollirem la direcció i aquests estatuts que ens han de permetre treballar fins al 3 d'octubre? Entre avui i demà hem de decidir quina ha de ser la fórmula en què es configuri la nostra direcció i també quin procés seguirem per escollir-la. Recordem que la direcció està formada per la presidència i l'executiva nacional. La presidència amb un president o presidenta i, a més, amb la possibilitat de fins a un màxim de 4 vicepresidències, i respecte a l'executiva nacional estarà formada per 21 membres, entre els quals el secretari i secretària general, el secretari i secretari d'organització, el de finances i 18 membres addicionals, per tant 21 membres en total. Les candidatures es podran presentar a partir de demà mateix i fins al dia 1 d'agost. Només cal omplir i enviar el formulari que es trobareu en el web mesa@junts.cat. Es proclamaran les candidatures l'endemà, el dia 2 d'agost, i començarà la campanya electoral el dia 3. I de nou, haurem de tornar a votar. Tornar a participar tots plegats. Votarem la direcció de Junts per Catalunya des del 7 d'agost a les 9 del matí fins al 9 d'agost a les 3 de la tarda. Evidentment, per poder votar, cal estar afiliat i al corrent de pagament abans del 5 d'agost. Per tant, pots incorporar-te al Congrés en qualsevol moment de tot el procés i votar a les votacions que resultin pendents, o que restin pendents, disculpeu. La votació a la presidència serà amb una llista tancada i desbloquejada, de la mateixa manera que la de la Secretaria General. Tant les vicepresidències com la Secretaria d'Organització i la de Finances, per tal de ser elegides, no podran rebre menys del 50% dels vots de la candidatura per la qual s'hauran presentat. La resta de membres de l'executiva nacional seran els més votats de qualsevol de les candidatures.
i gran part de la feina que haurem de fer durant aquest congrés precisament és posar en marxa aquests dos elements fonamentals, ponència organitzativa i ponència política i estratègica. Com ho farem? Aquesta part l'hem de fer entre tots. A partir de demà mateix, a partir del 26 de juliol i fins al 15 d'agost, hi ha un espai participatiu amb 10 temàtiques que estarà moderat per la mesa, que és el que ha de permetre a totes les persones afiliades expressar la seva opinió. El 20 d'agost, aquesta comissió redactora ha de presentar el primer text, el text inicial d'aquestes dues ponències, basat en totes les aportacions que heu fet fins aquell moment. Quan aquest text és conegut, tindrem 3 setmanes totes les persones afiliades per millorar aquests textos, per millorar a través de presentar esmenes. Això tindrem temps aquestes 3 setmanes. Els següents 10 dies, per què serviran? Perquè la comissió redactora negociï, transaccioni i incorpori les esmenes que cregui oportunes. I després vindrà el gran moment que entre tots podrem començar a valorar aquelles esmenes en què encara estan vives. I finalment, després de tota la tasca que haurem fet durant aquestes 10 setmanes, aquests mesos de treball intens de totes les persones afiliades, el 3 d'octubre tindrem la votació dels textos finals i de les esmenes vives per tenir la nostra ponència d'organització i la ponència político-estratègica. Recordar que si en qualsevol moment necessiteu informació, us podeu adreçar a l'adreça de correu i que en l'espai Junts Decidim hi trobareu tant tota la documentació com totes les eines per participar en aquest congrés, el primer congrés de Junts per Catalunya.